El projecte Responsable Ments forma part del macroprojecte MENS de les entitats que configuren Plataforma Educativa. El projecte Responsable Ments fa incidència als 17 Objectius Globals de Desenvolupament Sostenible de l'Agenda 2030 i s'enfoca als serveis de totes les entitats del grup Plataforma Educativa, tant a les persones ateses com a les persones treballadores. El nostre objectiu és visualitzar el que fem en el nostre dia a dia, relacionat amb serveis de les següents temàtiques i amb tot allò que una organització desenvolupa i que va més enllà del que marca la normativa i que beneficia a la comunitat. Participació de les persones ateses i treballadores. Gestió de les proveïdories. Premis d'Acció Social Maria Figueres i Mercè Banyeres. Difusió d'informacions i activitats vinculades, com per exemple calendari anual de Plataforma Educativa, que inclou commemoració de dates interessants. Participació en la governança. Difusió de convocatòries, activitats i subvencions interessants per les persones ateses i treballadores. El projecte Responsable Ments es promociona a través de l'àrea de responsabilitat social corporativa i amb la persona tècnica de RSC, les entitats de Plataforma Educativa compromeses amb la responsabilitat social corporativa.